Bé, seguim aquí a l'estand d'Amposta Ràdio i d'aquesta televisió per YouTube, que ja saben, poden doncs, veure totes les entrevistes que estem fent aquí en aquest plató a través del canal de l'Ajuntament d'Amposta, amposta.cat, allí trobaran el canal YouTube, per veure també aquestes entrevistes en vídeo. En directe, a través d'Amposta Ràdio, en primer lloc, donar salutacions a Tomàs Ginestra, al control central i també a Àngel Minyana, a la realització d'aquests programes de ràdio i també televisió de YouTube que realitzem aquest any dintre de la Fira d'Amposta, d'aquesta 56a edició. S'apropen els Nadals i fa una estoneta es feia en directe una roda de premsa amb els regidors de l'Ajuntament d'Amposta i el propi alcalde, que ens parlaven de totes les activitats que durant aquests Nadals es realitzaran. Unes activitats força transversals, perquè doncs, assoleixen diferents regidories, la de festes, la d'esports, la de cultura, la de comerç. Tot això englobarem amb el regidor de Mitjans de Comunicació i de Festes de l'Ajuntament d'Amposta, Ramon Bel, qui ens ho explicarà. Ramon, què tal? Benvingut. Hola, què tal? Gràcies per convidar-nos. Bueno, aquí estàs en aquest estanc, aquest any encetem aquí a la Fira per tal de poder també fer televisió, encara que sigui per YouTube. Bueno, hem pres nota i l'hem d'ampliar una mica l'any que ve, perquè es queda molt, molt petit, la veritat. Però bueno, la veritat és que l'important és que la gent també pugui des de casa veureu, a part d'escoltar, veureu qui són els la gent que entrevisteu i també tocar una miqueta el comerç de la Fira, que també és una manera de dinamitzar, no? El comerç este que està fent un esforç per venir a la Fira cada any i d'aquesta manera també doncs, bueno, estan premiats en aquest aspecte, no, en l'aspecte de sortir també pel nostre canal de televisió de YouTube. Feia un ratet, ho comentàvem, heu fet una roda de premsa per presentar les activitats de Nadal, moltes activitats i transversals. Sí. Anirem fil per randa, començant per diferents temes relacionats amb aquestes festes nadalenques. En tema esports, hi ha activitats, i aquest any les activitats per a aquell que vulgui passar fred i nedar, no? L'any passat van començar ja en la cursa de Sant Silvestre, el dia 31 de desembre, a la tarda. La veritat és que va ser tot un èxit, no ens esperàvem tanta afluència de gent i ens vam desbordar perquè vam tenir més de 500 participants. Una cursa solidària, que els diners que se recauden van destinats, com tot el que fem a Nadal, per als necessitats de la població, en aquest cas per als nens, per a comprar joguines. I la tornem a repetir, el dia 31 de desembre, a la tarda, tallarem tota la població d'Amposta i estem d'aquesta manera avisant també la població que tinguin clar que, doncs, que el Grau quedarà bloquejat durant un parell d'hores, que l'Avinguda de la Ràpida quedarà tota tancada, l'Avinguda de Catalunya, perquè es fa un recorregut, crec, això ho porta el Marc Fornós, que és el regidor d'Esports, però crec que bàsicament el, que és el recorregut és el mateix. Sortida, inscripcions a l'Ajuntament, sortida des del pont, aquest any hem fet una novetat també, i hem fet la sol·licitud a l'Estat espanyol perquè s'ha de fer d'aquesta manera, és curiós, molta gent no ho sap, però que és el propietari del pont. Sí, s'ha de demanar. Bueno, del pont no, almenys bueno, del tram que passa per damunt, allò és Foment i s'ha de demanar a l'Estat, hem fet la sol·licitud per tallar el pont i hem pagat la taxa pertinent, que són 12,40 €, que ho dic perquè són anecdòtiques i més aproximem-nos al dia de la Constitució d'aquestes coses que cal saber la gent. Tallem el pont i la gent sortirà de l'altra banda del pont. Podríem dir que sortirà de la columna de l'aldea, no? I sortirem, i bueno, ja tindràs el recorregut del pont per a... I és una manera també de que molta gent passarà per damunt del pont d'una manera diferent que no s'ha passat mai, no? Després, una altra de les activitats que tu deies també que són importants aquest any, es celebra el dia 24 de desembre, a les 12 del migdia, neda al Nadal. Bueno, és una activitat que, des de l'àrea d'esports, que ja, insisteixo, ja parlareu amb ells també, amb el Marc Fornós, s'ha doncs, intentat també fer aquesta activitat dins el riu, no? I es farà una cursa, no? Com una cursa també solidària, i bueno, els valents que vulguin anar, jo aniré, però estiré a l'altra banda, prepararem xocolata calenta per a quan arribin a l'altra banda, i la gent que vulgui participar, l'únic que ha de fer és anar a partir de les 11 del matí grec, 11 i quart, apuntar-se i tirar-se al riu, nevar, la distància bàsicament és d'una banda a l'altra, això ja ho porten ells, i bueno, hem d'anar en traje de bany simplement, no es pot anar en neopreno ni es pot anar en res, sinó ja és aquestes coses que dius, bueno, a veure com arriben i com surten, no, del riu. En arribar amb mantel i xocolata calent i... Xocolata el tindrem assegurat perquè ja tenim la compra ja preparada per a poder-ho donar, i la veritat és que és una altra de les activitats, jo crec que seria xula, seria divertida a més, i que, bueno, que fomenta el Nadal i que a més és solidària i també la gent podrà participar. Això pel que fa als esports. Després, des de l'àrea de comerç, també diferents activitats. La més propera serà aquest proper diumenge, dia 13, que tindrem... 11. 11? 11, diumenge 11. 11, perdona, sí, 11, que és el mercat de Santa Llúcia. Clar, Santa Llúcia és el 13, però el mercat és l'11. És l'11, el mercat de Santa Llúcia, amb diferents activitats, no? I el comerç també ens ha preparat diferents activitats per als més petits, a l'hora de que vagin a comprar les seves famílies, i després això té una repercussió en que els joves ho passin bé, no? Sí, a partir de les 10 del matí fins a les 9 de la nit, aquest mercat de Santa Llúcia, que, bueno, que agarra el carrer Major,
lo que es la plaça de l'Ajuntament, el carrer Nou també, i des de l'àrea de comerç, pues, bueno, aquest mercat de Santa Llúcia, que possiblement és el segon tret de sortida. Si el primer tret de sortida és l'encesa de Nadal de les llums i la fira, pues, la segona és el mercat de Santa Llúcia, que a més estany ens ve, que no podem ni parar, perquè ja estem ja quasi preparant-ho tot. Perquè tenim... acaba les fires i comença el mercat. És no parar, la veritat és que des d'aquí vull agrair tota la feina que es fa des de la brigada municipal, perquè sense ells seria impossible arribar a tots els llocs. Pensem que hem de desmuntar fira, no podem deixar-ho perquè aquí també hi ha activitats al Nadal, hem de muntar el mercat de Santa Llúcia, estem muntant també diverses activitats que després ne parlarem, que farem al mercat municipal o a la plaça del Ramon Berenguer Quart, i la veritat és que la brigada municipal i tot el que són voluntariats s'estan portant la mar de bé. La mar de bé és una d'aquestes coses que s'han de valorar. Tornant al mercat, és el 19è mercat de Santa Llúcia, que farem al carrer Major, a la plaça de l'Ajuntament, carrer Corsini i carrer Nou, i bueno, és una de les activitats que són, la veritat, boniques de veure, de passejar, de passar-ho bé. Ficarem una sèrie d'altaveus per animar tot el tram i ficar música nadalenca, que ja la tenim enregistrada, a més, i bueno, és una manera també de passar un diumenge, insistixo, és diumenge 11, sabem que Santa Llúcia és dia 13, però en aquest cas dia 11, i que, bueno, que la veritat és que el comerç està molt content, i les associacions també, perquè tindran el seu espai per a poder també ficar-se i vendre loteria de Nadal. Sí. Parlàvem del comerç, que també aquest any la Federació de Comerç donarà uns tíquets, perquè hi haurà un parc de Nadal, diguem-ho així, el parc dels Giribecs, perquè és petit, si ho puguem passar bé, i el comerç s'ha implicat en aquest tema. Sí, la veritat és que aquest any una de les novetats està al Nadal, per exemple, està este parc d'atraccions, que comença el dia 23 de desembre fins al dia 8. Haurem acabat Reis, però com ens agafa amb el pas canviant encara en un cap de setmana pel mig, acabarà el dia 8 de gener. Se munta dintre el parc dels Giribecs, creiem que l'hem de potenciar, creiem que és una zona de la població a la qual no està descuidada ni molt menys, perquè de sempre ha estat molt ben treballada i molt ben cuidada, però sí està, podríem dir, deixada d'activitats. Poc aprofitada. Sí, i el tema del food trucks va ser una realitat que va funcionar molt bé i volem anar fent activitats. I una d'elles és, doncs, bueno, aquest parc d'atraccions. En principi eren de 8 a 10 atraccions, ells diuen de dures i blanes, no? Dures seria el Hulk, per exemple, o una pista de motos i de cotxes, hi ha el tren de la bruixa, hi haurà diverses colxonetes, per entendre-nos fàcilment, inflables, perquè, bueno, la veritat, que puguen participar. Encarat sempre a l'activitat dels més petits de casa, evidentment, però també amb l'objectiu que la gent dinamitzi la població. Com? Amb el comerç. Hem repartit, i parlem de comerç en general, no cal estar associat a FECOAM, que està molt bé, però que en aquest cas nosaltres pensem que com a Ajuntament hem de parlar i hem de pensar en tot el comerç. Hem repartit, bueno, ja en aquests dies repartirem 15.000 paperetes d'un euro de descompte. La pujada en si valdrà 2 euros, ja hem negociat un preu econòmic. 2 euros de pujada, però hi haurà de les 15.000 paperetes que es reparteixen, 7.500 que n'hi han destinades a la compra. Tu aniràs, compraràs algo superior a 20 euros i et donaran un tíquet d'un euro, del qual ja tindràs la pujada a un euro, i després ne fem 7.500 més, que seran invitacions directes. Per exemple, Festivals Solidaris, Nadal, Nadal, Cursos en Silvestre, s'aniran donant tíquets d'un euro també. Volem que entre uns i els altres, el 80% de les pujades siguin a un euro, no? Sí, i creiem que és una manera de fomentar-ho, perquè no estiran 5 o 6 dies oberts, sinó que estiran del 23 al 8. Hi haurà dies entre setmana, hi haurà dies de cap de setmana, hi haurà dies potents d'èpoques de Nadal que haurem de... que també hi haurà afluència de gent al parc de Giribecs, i és una manera de dinamitzar el comerç en l'aspecte de donar tíquets de descompte i crear un espai diferent i nou a la població. Efectivament, per això dèiem que són unes festes molt transversals, en les diferents regidories, perquè ara parlem de regidoria de cultura, que també està implicant diferents activitats, no? Sí, per exemple, el que és una de les fortes on estem tots amb el cap dintre és la Gala Solidària. La Gala Solidària aquest any la farem el dia 30 de desembre a la Fila, recordo, a la Unió Filarmònica. L'any passat ho vam fer a la Lira, aquest any a la Fila, en dos passes, i és una gala. Aquest any, l'any passat va ser un èxit, ens vam assustar i tot, perquè era un passe i al final vam tindre que fer-ne dos perquè estàvem assustats de la gent que venia allà de fora, també, del Tebre, de la Ràpita, de Tortosa, i ja ens agrada també perquè volem, doncs, bueno, som capital i en aquest cas també hem de donar una mica de cervell a la població, a les altres poblacions, Mas d'Enverge, Santa Bàrbara, la Sénia. Evidentment ells tenen el seu Nadal, però aquests punts al qual ells també poden participar, a nosaltres ens encanta. I insisteixo, ho farem el dia 30, en dos passes, a la Unió Filarmònica, i aquest any ho destinem també als nens de la ciutat per ajudar i comprar joguines, i ho fem en Disney. Aquest any ens visitarà Mickey Mouse i Minnie, Pluto i diversos personatges més de Disney, que tampoc vull desvetllar. Aquí també vull agrair... Això agrada petits i grans, sí, eh? Sí, sí, això és d'aquests temes que... Sí, sí. I que sempre està, no? Els Mickey Mouse, no és allò de... no és passatger, no?
També vull agrair la participació de totes les associacions de la població que s'han volcat. No les vull nombrar perquè no em vull deixar ningú, però totes les associacions que col·laboren en aquesta gala solidària completament gratuïta, la seva funció, no? Primer, la gent pagarà per entre 3 euros que n'hi han destinats a comprar joguines i per als més necessitats de la població, i la veritat és que esperem que sigui un èxit com l'any passat. I us vull dir que l'any passat ens vam veure tan desbordats de gent que vam recollir tants de diners que al final vam poder fer altres coses que no teníem ni pensades. Volíem comprar joguines i les vam comprar. Jo recordo que l'alcalde a mi em va dir, bueno, aquí hi ha diners que hem de fer. Vam comprar ordinadors, vam comprar robes, vam comprar llet, vam col·laborar en Creu Roja, en bolquers, en menjar, el que faig falta. Aquells diners van sempre destinats per als més necessitats. I des de Cultura, doncs, bueno, en este cas, i en altres, la gala solidària del dia 30, que és una gala molt potent, i que jo crec que va vindre l'any passat i s'ha quedat ja per la resta d'anys. I acabarem ja arribant a Reis. Hi ha un tema important que sí m'agradaria destacar, perquè és una de les novetats també que farem aquest any, que és el dia 23 de desembre a la plaça de l'Ajuntament. Fem un mapping, saps? El mapping, sí. Se n'ha parlat poc perquè és una de les novetats, però jo crec que convidem a la gent, és una cosa gratuïta. Hem estat fent proves de llum, el mapping per la gent que ens està escoltant o veient. Vull explicar que és aquestes projeccions que es fan, que es va fer una al pont. Bueno, doncs ne farem una, la volíem fer a la façana de l'església per agarrar el campanar, però no ens dona prou el tiro de càmera per poder agafar tota la façana, i la volíem fer també des de l'església a l'Ajuntament, però tampoc ens dona. I ara al final ho hem fet des del carrer Major, encarat a l'edifici Mor, sí, i a l'oficina de gestió tributària. I allí farem aquesta encarada, este mapping de Nadal. És de Nadal, o sigui, música de Nadal. Sí, correcte, tampoc vull desvetllar el que hi haurà, però va molt vinculat tot. O sigui, el que allí veureu anirà molt vinculat en la caseta de Nadal, que també la muntem i la fiquem en marxa el dia 23, la visita del Pare Noel, va tot molt, molt vinculat, i en el festival del dia 30 també. És a dir, quina quantitat d'activitats, sí, que com deien, acabaran el dia de Reis. El dia 6, evidentment. La cabalgata, sí, l'arribada dels patges. El dia 1 arriba el cartel reial. Vull recordar que és el dia 1 aquest any, el dia 1 de gener. Normalment el cartell reial sempre arriba l'últim, el diumenge anterior als Reis, i aquest any ens cau l'1 de gener, doncs, bueno, els pares que voldrem fer tarda nit per disfrutar de la nit de Cap d'Any, doncs haurem de matinar tampoc, perquè això és a les 6 de la tarda, l'arribada del cartell reial a la plaça de l'Ajuntament. I després la cavalcada de Reis, estem treballant-la encara, estem treballant-la perquè és de l'últim que fem, no? Però estem treballant-la, però ja us puc avançar que hi ha dues novetats importants, una d'elles és la visita, que ens visitarà la Patrulla Canina, que és més que coneguda. La Patrulla Canina no podia faltar enguany. I és una d'aquestes coses que la gent es demana i que sigui tot un èxit. Hi haurà més personatges de dibuixos animats, i aquest any estem creant uns grups d'animació nous. En compte de tenir xarangues o en compte de tenir batucades, que ja ens sembla bé, creiem que no toca, creiem que no ens agradava a nosaltres la música de xaranga dintre de la cavalcada de Reis. Sí que s'anima, però possiblement va millor per festes majors o per a carnaval. En aquest cas hem volgut crear dos grups de treball. Hem unificat tot això i hem creat unes 40-50 persones que les vestirem adequadament i seran les que donaran l'inici a les tres carrosses dels Reis Mags i al tancament. No. I serà tipus fanfàrria, seran músiques d'aquestes més... aquí reben els Reis, sí, no? Sí, més, sí, sí, eh? Més monumentals, no? Més de... Sí. Tot més majestuós, sí, correcte. Com mereix l'ocasió amb els Reis Mags. Ramon, doncs, hem fet un repàs ràpid, anirem parlant. Hi ha moltes més coses, Hi ha un concurs de canelons al mercat municipal, és un no parar. La veritat és que no sé si les altres poblacions són tan actives, però nosaltres el que és el Nadal per a nosaltres és molt important a la població. De totes maneres, sí que cal dir que la gent que vingui a la fira ha bastant de joventut. Correcte. Podem trobar tot el programa d'activitats nadalenques, en tindrem també a la ràdio, durant aquests dies ne parlarem, perquè tothom sàpiga fil per randa les activitats que aquest Nadal es celebren a la nostra ciutat, organitzades per les diferents regidories de l'Ajuntament. Ramon, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Fins la propera. Fins la propera, adeu-siau. Fins aquí aquesta primera entrevista del matí des d'aquí, des de l'estand d'Amposta Ràdio. Tornem la connexió. Aquí una estoneta, més protagonistes.